Els veïns, acompanyats per al regidor de la CUP, Xavier Navarro, es van manifestar ahir al vespre exhibint una pancarta que reclama el cobriment total de les vies ja. Els veïns demanen coherència a tots els grups municipals amb l'acord de ple del 28 d'octubre de 2010 i reclamen que s'iniciï el contenciós administratiu contra la DIF, que el govern de moment ha optat per no presentar. Segons el portaveu d'aquests veïns, Manuel Martínez, iniciar els tràmits del contenciós no implica que el govern deixi de negociar. Nosaltres entenem que s'ha de posar el contenciós, tot i això no vol dir que al final s'arribi a la denúncia efectiva, a la sentència. Es pot continuar dialogant. Nosaltres, com a ciutadans, no tenim cap problema de que l'Ajuntament dialogui amb la DIF. Creiem que és el que s'ha de fer. Però, esclar, la major força que tenim és aquesta, que per això la DIF va donar un pas endavant i va proposar un cobriment d'una part, llavors no considerem apropiat fer un pas enrere. A més, va ser un acord en un ple extraordinari al davant de la ciutadania. Els veïns continuen reclamant solucions i denuncien que el govern de CiU els ha deixat sols, igual que ho va fer el del PSC, mentre la zona propera a les vies del tren de Vilafranca es degrada. El temps passa, diuen, i continuen patint sorolls, vibracions i esquerdes diàriament. Aquesta manca de voluntat política i de coherència els porten a iniciar el camí de les mobilitzacions. A partir d'ara, nosaltres considerem que tenim tot el dret del món a fer qualsevol acció que creiem convenient, per tal de poder viure tranquils a les nostres cases i que Vilafranca no quedi dividida per vida. De moment no tenim cap calendari de mobilitzacions, però a partir d'ara ho estudiarem. Nosaltres volem continuar dialogant amb l'alcalde, però també és veritat que volem que els partits polítics de Vilafranca donin recolzament a la ciutadania, que per això els votem i paguem els nostres impostos. Amb les mobilitzacions volen conscienciar els vilafranquins que el problema de l'AVE és de tots i denunciar que Convergència i Unió els ha deixat sols, tal com va fer el govern del PSC.